Bé, doncs, tenint en compte que l'únic permanent és el canvi, no? I que hem d'anar buscant noves praderes, com podem aconseguir que les organitzacions no lucratives s'adaptin a aquestes noves lògiques, no? I que mantenint la seva identitat, és a dir, que siguin sostenibles, però que segueixin aportant valor social i segueixin tenint aquest potencial transformador? Si aquest format que estem així, no? Seria millor un sopars. Seria millor un sopars. Torno a dir, per no quedar-nos només en el tercer sector, que el Pau posarà molt més que jo, no? Què s'està dient avui en dia en el món de les organitzacions en general? És a dir, si tu estàs en un món de caos, el focus no està en l'eficiència, en ser molt bo en allò que estàs fent avui. El focus està en l'agilitat de canviar. I avui en dia es parla d'organitzacions àgils. És la capacitat d'adaptar-te al canvi constant. Llavors, això, una organització àgil té diverses característiques, típiques. Així podríem donar una conferència d'hores. Però la primera és el valor en el centre. És tornar a pensar, per què vam fer aquesta organització, on està la missió, on està l'usuari, i posar això en el centre. Perquè moltes vegades, quan les organitzacions creixen, obliden una mica això i pensen en la pròpia lògica interna. I això ho veureu en seguida només que interaccioneu amb grans empreses. En relació amb això, i tenim que estem parlant del sector, al final hem d'aconseguir creuar dos elements. Com aconseguim organitzacions que tinguin impacte, aquesta transformació social que dèiem, o aquesta millora del capital social, o aquesta capacitat de relacionar o de fer coses, amb que siguin sostenibles. Que siguin sostenibles vol dir organitzacions que siguin capaços de, durant el temps, generar ingressos suficients per poder cobrir les seves despeses. Per tant, com assolir organitzacions sostenibles amb impacte? I aquí és on ve l'agilitat, és a dir, les organitzacions de funcionament burocràtic, de funcionament repetitiu, molt basats en procediments normes, molt basats en una idea d'una estabilitat llarga fent el mateix, es van enquilossant i perden l'agilitat que ens deia el Jordi com un element clau per a les organitzacions del segle XXI. Comentava el tema del valor en el centre, un altre element, la capacitat de rapidesa en l'actuació. Si estem fent els mateixos serveis que fèiem fa 10 anys, segurament hem de fer reflexions, perquè si estem en un espai en què les necessitats socials són canviants, en què les persones amb les que relacionem estan canviant, en què els perfils són diversos, com si continuem fent el mateix? Necessitat de prototipar ràpid, de provar, buscar, d'intentar ser capaços d'innovar en aquest sentit, de buscar el valor des de la innovació en l'actuació. Clar, penseu, per un altre exemple de fora, mirem així contrastant. Per posar l'exemple de fora, quan posava l'exemple de Kodak. Kodak era una empresa enorme, amb cents de milers d'empleats, etc. De cop va venir el tema de la fotografia digital, i llavors Kodak eren tontos, no? No eren tontos. El que passa és que tota la seva lògica interna estava muntada per la fotografia química. De fet, en els laboratoris seus, etc., van sortir els primers invents de fotografia digital. Però tota la lògica de l'organització estava pensada des de dins, per satisfer les pròpies lògiques, i van perdre una mica el contacte amb en aquest cas el president aficionat a la fotografia, que els estava dient ens estem movent cap a la fotografia digital. Doncs aquí això vull dir el valor en el centre, recuperar això. Un element com la gestió del talent, que tant s'ha escrit i tant s'ha dit. Antigament gestionar talent era relativament fàcil, perquè bastaven contractar-lo. El buscaves, el trobaves, el contractaves i ja el tenies. Avui dia, en tot tipus d'organitzacions, el talent no és contractar-lo, el que toca és mobilitzar-lo, veure com el podem apropar i, a més, en formes de relació que conviuen en l'organització i absolutament diferents.
sí, una part és contractada, però una altra part són persones independents que col·laboren a l'organització i a més, a les nostres entitats, una altra part és voluntariat, hi ha persones a la base social que poden aportar elements, és a dir, el talent és més flexible que mai, per tant el repte ja no està només en desenvolupar el talent de les persones contractades que estan a l'organització i intentar promoure-ho, sinó que una organització que gestiona un talent de manera flexible ha de ser capaç de mirar més enllà, més en fora i cap endintre, com pot vincular, vehicular i generar que al voltant de l'organització pugui haver-hi aquest talent. Exacte. I es parla més del concepte de, en comptes d'especialitzar molt en un tema concret, que en l'època dels especialistes continua havent espai pels especialistes, però ara el repte està en la capacitat d'aprenentatge i avui en dia les organitzacions parlen d'un concepte que es diu Learning Agility, que és desenvolupar la capacitat d'aprenentatge de la gent. És molt més valuós per a una organització que la seva gent sigui capaç de llegir ràpidament l'entorn, detectar aquella innovació que està apareixent, detectar aquella nova capacitat d'aportar valor per a la seva organització, que potser ser un superespecialista en el seu temps. En aquest sentit, també, per a l'agilitat, moltes vegades ser capaços de diferenciar entre el símptoma i la causa. Hi havia unes entitats en què estàvem parlant perquè han fet un anàlisi i deien, ostres, pensàvem que teníem problemes econòmics, que teníem problemes de calés i quan hem començat a gratar, quan hem començat a rascar, el que ens hem començat a donar és que els problemes eren de missió i de visió. Per què estem? Què és el que volem fer? Què volem aportar? I això és el que després es traduïa en problemes econòmics. En aquest sentit, tenir una missió i una visió ben definida en la que es té clar què és el que es vol aportar i què és el que es vol fer cap on es vol anar, és l'element bàsic perquè després aquest talent que estem parlant, aquesta capacitat d'aglutinar persones, aquesta capacitat de ser ràpids en l'actuació, clar, un pollastre sense cap també és molt ràpid, és molt a tota pastilla i això no serveix de res, aquesta rapidesa. La rapidesa que serveix és la que hi ha quan es té la missió i la visió ben definides. Si una organització àgil té clar el què i a qui i com vol aportar valor. En aquest sentit, la reflexió estratègica, aquesta capacitat de pensar-nos en el futur, és més important que mai quan el que volem és moure'ns en agilitat. Qui es mou en agilitat és qui sap a on va. En canvi, qui no sap cap a on va es pot moure molt ràpidament, però es desplaça molt lentament, perquè contínuament està anant i tornant. Els que em coneixeu sabeu que soc molt aficionat a les motos i les curses pel desert i aquestes coses. Allà hi ha un valor molt important que és ser capaç d'orientar-te, perquè tens que anar d'un punt a un altre i no hi ha camins ni carreteres ni això. Hi havia gent que en un mateix dia em passava 7 o 8 vegades. Per què? Perquè eren molt ràpids però no tenien clar cap on anaven. Primer corrien i després miraven cap on anaven. Ostres, que és cap a l'altra banda. I llavors tornaven a passar. El repte és anem a intentar tenir clar cap a on per poder moure'ns en agilitat i poder arribar, poder desplaçar-nos, que no sigui el moviment pel moviment. I en això una missió i una visió ben definides des del que volem aconseguir a la societat. Moltes entitats, quan els hi preguntes la seva missió, la seva visió, la seva raó de ser, et contesten en l'activitat que fan. Hem de fer un exercici tots plegats. I l'exercici és, quan ens pregunten la nostra missió, contestar l'impacte que volem tenir. Quina és la foto somiada? Per què és per el que estem treballant? I per fer això tenim una activitat determinada. Però l'activitat no és la nostra missió, no és la nostra raó de ser, sinó que l'activitat és la concreció en un moment determinat del que fem per assolir una missió. Molt important aquesta diferenciació entre missió i visió i activitat. I hi ha una altra utilitat de tenir una missió ben definida, que és que si tothom coneix la missió i sap per què estàvem fent això, podrà prendre decisions ràpidament sense esperar una ordre que ve de la direcció. Llavors tothom és molt més autònom i és capaç d'adaptar-se ràpidament.
Aquest és un altre element. Llavors, al final el que dèiem amb el Pau quan hem estat parlant abans és, ostres, totes aquelles coses que avui en dia en el món de l'altra banda, del món empresarial, es parla d'organitzacions àgils, no? I això, el valor en el centre, executar més ràpid, prototipar, que els equips s'adaptin ràpidament, menys jerarquia i més xarxa, obertes a l'entorn, etc. Més similar a les empreses que neixen, no? El que es diu les startups, les empreses que neixen. Llavors, el tercer sector, en principi, sembla que tenir molts mimbres, millor per encarar això, no? I llavors, això és exactament el que sembla que el tercer sector defineix, no? En aquest sentit, evidentment, el tercer sector és ampli i és divers i podem trobar entitats de molt tipus, com és ampli i divers el món empresarial. Al final, qualsevol generalització té un element de caricatura, té un element de simplificació, però al mateix temps és útil perquè ens ajuda. Com diu el Jordi, el curiós és que el moment que estem vivint, i després em sembla, veig aquí la Montse i el Jaume abundaran en això, el moment que estem vivint i el canvi cap on estem anant està alineat amb els elements tradicionals de fortalesa, de genètica del propi sector. És a dir, no estem anant cap a un lloc diferent o cap a unes circumstàncies que ens serien estranyes. Pot haver-hi elements i competències que després parlarem que s'han de desenvolupar, però la base sobre la que s'argumenta aquest desenvolupament està directament vinculat, directament lligat amb el que ha caracteritzat les nostres organitzacions des dels seus primers dies. Per això, quan parlaven el Jordi i parlaven de la importància de les organitzacions àgils, quan les descrivia, ell, moltes vegades més agrupades des del món de l'empresa, i deia, ostres, estàs descrivint elements que estan en la genètica de les entitats del tercer sector. De fet, per preparar la sessió vaig trobar un article de Peter Drucker, que no és precisament no és el Botó, és gurú de management empresarial, i a l'any 89, que no és ahir, l'any 89 ja deia que les empreses havien d'aprendre molt del tercer sector. I parlava del focus en la missió, de treballar amb les persones voluntàries i aconseguir extreure la passió de la gent. I això ho deia l'any 89. Per tant, és aquesta sensació de, home, vosaltres això ja ho teniu, sou els alumnes aventajados. Parlàveu d'organitzacions àgils i quins creieu que són els perfils més interessants perquè puguin encaixar en aquest tipus d'organització? És a dir, quines competències, quines habilitats són les que s'han de prioritzar, també en relació amb les que s'han estat prioritzant fins ara en el tercer sector. A veure, aquí el Jordi ens ha donat una pista fa un moment. Ens ha deixat un titular d'aquells de diari, de dir l'època de Twitter. De Twitter, perdó, sí, càntic que són. Un titular de Twitter, de dir l'època d'enfocament en l'eficiència, l'època d'enfocament en la sistematització, l'època d'enfocament de passat, ja no està ja. Nosaltres portem 20 anys fent una carrera en les entitats en què les penseu en quins cursos ha fet a la gent, quins esforços formatius s'han fet. Portem un parell de dècades perseguint millorar en les competències tècniques que ens porten a aquesta eficiència, a aquesta capacitat de guanyar sistematització, de guanyar processos, d'estructurar-nos. Si penseu, de les darreres 2 dècades o els darrers 10 anys, la major part de les formacions que heu fet en les vostres organitzacions, els vostres equips, les coses que us han ocupat més hores en les vostres oficines, les coses que estan vinculades en aquestes competències i vinculades en coses tècniques. Quan pensàvem com havíem de millorar el que fèiem, pensàvem en noves metodologies tècniques, pensàvem en formulacions, dedicàvem energies a sistematitzar les justificacions, és a dir, teníem un funcionament en el que les competències tècniques, moltes vegades, inclús vinculades al desenvolupament universitari d'aquesta, a vegades hi ha professions molt noves en el treball de les entitats,
l'àmbit ambiental o en l'àmbit social, no va relativament quan parlem en desenes d'anys, no? I per tant hi havia un esforç molt tècnic, molt d'estructurar-nos tècnicament. I això és el que ens ha mogut durant tots aquests anys, fins ara. Què passa? Que en quin punt ens trobem? Que de cara al futur calen competències diferents. Si continuem fent el mateix, si continuem enfocant-nos en el que veníem fent, doncs tindrem coses diferents que no podrem canviar. I quines competències calen llavors per tenir aquestes organitzacions àgils, aquestes organitzacions que descrivíem com les organitzacions a les que tenim que anar, aquestes organitzacions. Per simplificar, podem parlar, digues. Podríem fer una llista, però potser la primera és la flexibilitat o adaptabilitat. O sigui, si hem de treballar alguna cosa amb els nostres equips, és la seva capacitat d'adaptar-se als canvis constants. Perquè avui treballem per persones grans, demà treballarem per nens, demà canviarem no sé què. Jo a les organitzacions els dic, si tens una descripció de puestos de treball, no anem bé. No? Els estem dient, llença les descripcions de puestos de treball, perquè la descripció de puestos de treball el que fa és acotar, no? La teva feina és aquesta. No? Doncs avui resulta que aquesta feina, quan l'has acabat d'escriure, ja canvia. I cuidao que estic dient en contra del que porta aquí en recursos humans molts anys. Ho sé. No? Primer, si teniu descripcions de puestos de treball, fora. No? Flexibilitat. En aquest sentit, hi ha competències al final. Podem fer una espècie de llistat, anem fent i després intentem donar-li sentit. La capacitat d'aglutinar recursos de diverses procedències. I això com ho podem dir? És a dir, com ens trobàvem abans? Ens trobàvem que presentàvem els projectes a una convocatòria i d'aquesta convocatòria hi havia o aquest finançador hi havia els recursos suficients per tirar endavant allò que nosaltres creiem que teníem que fer per millorar la societat d'acord amb la nostra missió. Ara, en canvi, el que falta és una capacitat d'aglutinar recursos, d'il·lusionar, d'emocionar a diverses persones i organitzacions en relació al que estem fent per poder aglutinar i tirar endavant. Això d'alguna manera, Jordi fa servir una paraula que m'agrada força, que és la d'intraemprenedoria, de dir com podem tenir emprenedors de dintre de les organitzacions. És a dir, estem dient que ens hem de dedicar tots a fer emprenedoria, a fer noves organitzacions? No, no necessàriament. El que sí hem de ser conscients és que dintre de les organitzacions no podem tenir una actitud passiva respecte a les complicitats que hem de generar per tirar endavant els projectes, per tirar endavant les activitats. Fa falta una capacitat d'intraemprenedoria per determinar aquestes fonts de recursos, de capacitats i de complicitats que hem de tenir per tirar endavant els projectes, per tirar endavant les activitats. De dintre cap a fora, és tothom de l'equip s'ho ha de prendre com si Déu fos el seu projecte. I amb grans organitzacions està passant que es diuen els intraemprendedors, persones que són aquelles que aconsegueixen que les coses passin. I és un percentatge petit, però és el més eficient centrar-se en desenvolupar aquests perfils. Aquests intraemprenedors, una cosa que valoren molt és l'autonomia, la capacitat de decisió, que va associat amb responsabilitat. Si et dono autonomia, també tens responsabilitat sobre allò que fas. La iniciativa. Estem passant d'un perfil de col·laborador, diguéssim, de l'edat industrial, que és a mi m'arriba una feina i jo faig el que em diuen, a un perfil molt més autònom. Tots teniu al cap el perfil d'aquell que és el que mou les coses, i el que té idees noves, el que s'ho pren com si fos la seva organització. Això, avui en dia és el nom, que és el intraemprendedor. No cal que te'n vagis a muntar una empresa fora, ho pots fer des de dins de la teva organització. Un altre tipus de competències que estan tenint en compte, que estan presents i que cal per poder fer això que ens explicava ara el Jordi, són competències relacionals, en aquest sentit inclús vinculades a la comunicació. Competències que a vegades les podíem enfrontar, el que antigament era només fer. Ara hem de fer, no podem deixar de fer, però hem de comunicar, hem de relacionar-nos.
De fet, inclús puc dir competències quasi comercials, per poder aglutinar això que estàvem dient, aquesta capacitat de buscar recursos i complicitats al voltant del que volem fer, necessitem comunicar-nos, necessitem relacionar-nos, necessitem ser capaços d'explicar-nos en un llenguatge planer, que s'entengui, no en una jerga d'especialista. Estem fent un desenvolupament de tota una sèrie de competències, no abundaré ara, perquè després la Montse ja també s'allargarà en aquest tema vinculat a la necessitat de comunicar, però quan estem parlant de que una persona té que treballar, té que desenvolupar la seva carrera professional en una entitat del tercer sector, vol dir que no li basta fer només bé la feina tècnica que li toqui fer, sinó que té que ser capaç de desenvolupar aquestes competències relacionals, de comunicació, que acompanyen a la capacitat de tirar endavant. Tinc algun article escrit sobre això i em va fer gràcia perquè una vegada em va trucar el degà d'una universitat de fora de Catalunya. Escolta, explica això, perquè nosaltres estem refent ara el programa d'estudis de la carrera, una facultat vinculada al tema del treball social, i això que dius és molt interessant, perquè estem mirant el nostre programa i quasi totes les competències tècniques i tal, i això que expliques. Parlem de tot això, de la importància de comunicar, de la importància de tal, i molt interessant. Això ara ho reflexionarem durant un curs, després ho portarem a un comitè, ho explicitarem en la proposta del programa. Jo crec que podem fer... Què? Àgil. Organització àgil. Jo crec que en el curs 2016-2017 podem portar-la a fer una prova pilot de l'assignatura en el... Ostres, molt llarg, no? Llavors ja no sé si... Però bueno, la idea de que hem de ser capaços d'incorporar a aquestes competències tècniques aquests elements de comunicació. I potser en aquest sector el focus en aquest tema que després encarem, temes més comercials o així, jo m'estic cansant de repartir un llibre que us recomano a tots, que és d'un autor que es diu Daniel Pink, i que el llibre es diu Vender es humano, que el títol ja enfoca cap a on va el tema. I una mica el que ve a dir és la imatge que tenim del venedor és aquell vendedor de cotxes usados de pel·lícula americana, aquesta és la imatge que tenim del venedor, és el pitjor de tot, no volem ser això, i menys nosaltres som del tercer sector, això és l'últim de l'últim. Doncs avui en dia tots, cada vegada més, venem, i venem entenem com aconseguir que una altra persona faci alguna cosa, moure a la gent. Llavors, el treballar aquest vender es humano, crec que precisament en aquest sector, pel que m'esteu explicant, és útil, perquè si el que hi ha és manca de recursos, etc., moure per aconseguir recursos o aconseguir que la gent faci coses és bona idea. En aquest sentit, i aquí també hi ha un element que moltes coses fa molt temps que es diuen, però que està vinculat més que mai a l'organització àgil, que són tots els temes de treball en equip, enfront de la qualitat tècnica individual, enfront de ser un expert molt bo fent la feina individualment, la capacitat d'aglutinar i de fer treball en equip. Si us fixeu, moltes de les competències que anem dient, encara falten algunes, que aniran sortint, però moltes d'aquestes competències tenen que veure, en el fons, el que serien les competències que posseïm sota un epígrafe de competències emprenedores. I d'aquí la importància d'aquesta paraula, que ara una mica sembla que s'ha posat de moda, però sembla que les competències emprenedores sí que estan alineades en aquesta idea d'organització àgil i que, per tant, ens és útil ajudar a desenvolupar-les en els equips que tenim a les nostres entitats. També fa anys, des de l'Observatori, de fet en els nostres inicis, de fet diria que és la primera recerca que vam fer, va ser una, que està aquí la Navilla, que la va dirigir, eren els aprenentatges que rebien les persones quan passaven de joves pel moviment associatiu juvenil, és a dir, per entitats del nostre àmbit, del nostre camp. Hi havia uns llistats de tots aquests elements i de totes les competències. Moltes de les competències que estem dient estan alineades en les que sortien, en les que apareixien en aquell llistat. Abans he estat mirant i dic, ostres, com preparàvem aquesta sessió amb el Jordi, aquestes competències que estem dient
estan realment vinculades a les competències que el pas per a les entitats del sector aporta a les persones. El qual vol dir que dintre tenim la capacitat de generar persones, de generar equips en aquestes competències. Recordo quan vam presentar aquell llibre, un dia que el tenia per allà sobre Sade i un professor de l'àrea de recursos humans, que va agafar i diu, ostres, què és això que tens aquí? I llegeix, dic, no, això són els aprenentatges. Diu, però això sembla el diccionari de competències d'una gran empresa que és el que estan buscant. Dic, no, això són els aprenentatges de la gent quan passa per el menú juvenil. Diu, ostres, doncs això són les verdaderes competències que fan falta per a una organització d'avui dia i que el món empresarial no troba que l'escola o que el món educatiu desenvolupa. Dic, doncs mira, hi ha una veritable escola de competències que són les entitats. Ara, quan estem parlant d'organitzacions àgils, a vegades en aquest recorregut nosaltres mateixos ens hem anat estructurant, ens hem anat... Crec que ens toca una altra vegada tornar la vista a nosaltres mateixos a dintre i veure quins són aquests aprenentatges, quins són aquests elements que estan en la nostra genètica, en la nostra cultura, en la nostra manera de fer d'origen, perquè és d'alguna manera el punt de partida, el punt fort que ens pot ajudar a que aquestes competències quedin arrelades en els equips. Bueno, per seguir la llista de competències, hi ha tot el tema de competències digitals, que això entrareu després, no? Jo tinc dubtes de si estem aprofitant l'explosió digital des del tercer sector. He tingut la sort de col·laborar amb una iniciativa que es diu Teaming. Perdona, aquí el Jaume diu que no té dubtes. No té dubtes? Que sí o que no? Que no. Després pujo i ho explico. He tingut la sort de col·laborar amb una iniciativa que es diu Teaming, que és de microdonacions, que pots, diguem-ne, t'apuntes a una iniciativa i et treu €1 cada mes de la teva compte corrent i va parar a una iniciativa i vaig estar darrere del muntatge d'això i ho he utilitzat per un cas personal d'un amic meu que el seu fill tenia un tumor cerebral i se'n va anar a operar a Boston i va a un dineral i és espectacular la quantitat de diners que ha aconseguit via les noves tecnologies. En el cas del Teaming està agafant bastants diners al mes, però a més, quan va organitzar tota una espècie de marató per aconseguir diners amb les xarxes socials, movent-ho, etc., doncs va aconseguir cents de mils d'euros. És espectacular i jo no sé si això ho esteu aprofitant, perquè si això ho fa una persona individual, no sé si una organització ho esteu aprofitant. Bé, tu tens clar, no? No, aquest pas, en aquest cas, és un exemple molt enfocat en una causa concreta, però ho podem traduir en moltes causes de moltes organitzacions, perquè al final hi ha un tema tecnològic i hi ha un tema de competències digitals, però que al final hi ha un tema relacionat amb la nostra capacitat de generar complicitat amb altres persones. És a dir, a qui li importa el que fem? Quin és l'entorn en el que ens movem com a organització? Us animo a revisar el que l'altre dia es va presentar a la taula d'experiències els amics de la gent gran, de Som Energia o l'Assemblea, de la capacitat que tenien de generar complicitat al voltant de les seves causes i de les seves missions. I moltes vegades cal aquestes competències i cal aquest canvi de xip per pensar com podem donar la volta a el que estem acostumats a fer, a l'activitat quotidiana que fem en les entitats, per veure com podem incorporar aquests elements. Tornem a les competències. De digital. I l'altre tema que es parla, que potser també en resum, que té l'intraemprenedor, és passió per la seva feina. Es parla molt més de motivació intrínseca que extrínseca. Una altra vegada, quan vaig a les organitzacions i dic, tu què tens? Variables? Fora. La motivació, es parla de motivació 3.0. La motivació 1.0 eren latigazos, això m'han d'estudiar els egipcis, no? La motivació 2.0 és palo zanahoria, et dono un variable o faig una sanció. Aquestes les dues. I la tercera és la intrínseca, que té tres grans elements. Un és
donar un propòsit, donar una missió, aquella feina que estic fent realment és bona, és útil. Això és una cosa que vosaltres com a sector ja ho teniu, això aprovada, com validada. Hi ha una altra que és la maestria, jo realment soc bo amb el que faig, no? I la tercera és donar autonomia, no? Que això és el que perden les grans organitzacions quan s'escleritzen i perden això. Llavors tenim un format de col·laborador més que valia per l'època industrial, dirigit a l'eficiència, per això val, però si el que necessites és gent que s'adapti ràpidament als canvis, que puguis extreure al màxim la seva creativitat, la seva innovació, aquest format de palo zanahoria no et val. Llavors, de nou, vosaltres, en principi, això ho teniu. Hauria d'estar aprovada aquesta. M'ha fet molta gràcia quan us heu fixat en el que acaba de dir. Vosaltres, en principi, això ho teniu. A mi m'ha recordat, quan vaig fer la mili, vam posar aquella de valor, se le supone. Els que ja tenim una edat, la resta d'això no, aquesta frase no la recordeu. El que acaba de dir ell, se le supone, en principi. És a dir, la gràcia de les nostres organitzacions, precisament, és que aquesta passió per la feina que deia el Jordi, que a mi m'agradaria dir-li més passió per la missió o passió per la causa, és igual, és a dir, el que ens porta a aquest compromís en l'organització està una altra vegada en els orígens, en la genètica, en la gènesis de posaria gairebé la mà al foc d'algú de vosaltres de que la vostra organització, poso la vostra, que la vostra organització segur que aquí ha estat els orígens. Els orígens ha estat alguna persona o un grup de persones apassionat que s'ha deixat la pell per tirar endavant una organització perquè estaven apassionats per això. Com que estem en el segle XXI i des del XX ja podem viure, podem desenvolupar una carrera professional que permet que aquest compromís, aquesta passió esdevingui també una professió i esdevingui una manera de guanyar-se la vida i una manera de fer-lo de manera compromesa en l'activitat. Són milers i milers de persones les que dia a dia dediquem les nostres energies, els nostres esforços en organitzacions no educatives perquè creiem que val la pena vincular la nostra carrera professional a la missió que tenen aquestes entitats. De fet, sou l'enveja de les altres organitzacions. O sigui, jo me'n vaig a Accenture, que no és precisament una ONG, i tenen un equip de consultors, diguem-ho, sin fronteres, que donen el seu temps a les organitzacions i els sents parlar i et parlen amb una passió d'això com si fos el millor que fan. Jo crec que moltes vegades ho fan per aprendre aquestes consultories pro bono per aprendre com ho fem o com està ell. Però això sou l'enveja. El que dèiem, aquests milers de persones abans no era possible. És a dir, de fet, la dedicació remunerada a les entitats no educatives és quelcom que caracteritza el segle XX i el segle XXI. Antigament, això només ho podia fer la gent que estava a l'església o els rentistes que tenien la vida solucionada. Però la gent que tenien que guanyar-se diàriament el pa, les energies, etc., no podien fer aquesta vinculació en compromís professional. D'alguna manera som uns privilegiats en les entitats. Quan li sento parlar d'aquestes competències que calen en les organitzacions, quan li sento parlar del Jordi de les competències que calen en les organitzacions àgils, dic, ostres, nosaltres això ho teníem. Què ha passat pel camí? Què ha passat en aquestes 10 o 12 anys, en aquest creixement, en aquest propi procés de sistematització, d'estructuració que ens ha portat a que a vegades tinguem en les nostres entitats persones en les que tenim que recordar o que tenim alguna perdut pel camí. Fixeu-vos que quan estem dient organitzacions àgils, en molts temes el que estem dient, la paraula anglesa seria una expressió anglesa, back to the basics, és tornar als orígens, tornar als valors, veure on estan els elements de missió que fan que puguem continuar apassionats per el que fem. I això fer-ho en aquestes competències emprenedores que avui dia tant se'n parla i que no ens són tan diferents, com veiem abans, de les que es desenvolupaven en el moviment associatiu juvenil quan la gent passa o de les que competències emprenedores, comunicació, passió, capacitat d'aglutinar recursos, responsabilitat, autonomia,
aquesta capacitat de treball en equip, adaptació, flexibilitat, una mica tot el que hem dit. També jo voldria, quan parlem de passió, cal afegir una mica de pedra en això. Parlem de passió per la tasca concreta i això segur que molta gent ho té, però hi ha un punt també de passió pel projecte, per l'organització en la que estàs. I això potser no és tan senzill. Aquestes competències intraemprenedores està prendre's l'organització en la que estàs com la teva. I moltes vegades això passa a gent que es dedica a l'atenció a les persones. Els metges, per exemple, estan molt compromesos amb el pacient, però no amb l'hospital. De fet, al revés, poden estar en contra de l'hospital. I clar, això és molt perillós. Això és molt perillós per tirar endavant una organització. Ficar també aquest tema de passió per l'organització. I això és feina dels responsables de l'organització, dels líders, de ser capaços de moure això.